Benvinguts. Anem a fer una primera app. Per això tinc que anar a App Inventor. Aquí tinc que anar on diu crear apps. Tinc que entrar en el meu correu dins d'Artosa i tenim aquí a projectes, tenim l'interface de com serà el mòbil i el primer programa, que serà molt senzill, anem a agafar un botó, anem a agafar un segon botó, un tercer botó, i a cada botó li posarem també un reproductor, aquí a Medios, reproductor, l'agafem, este es queda aquí baix. Jo ja he pujat l'arxiu d'àudio, que este el tenim aquí al Classroom, tenim aquest arxiu d'àudio, que és el que ens servirà per a fer la nostra app. Bé, aquí en el text del botó, si anem més a la dreta baix, puc canviar el nom. Este li posaré de nom reproductor. El segon botó li direm que faci pausa. I el tercer, que ho aturi. Els botons es poden canviar de colors. Per exemple, aquest li puc posar blau, color verd, este color taronja i aquest color vermell. Això al gust de cadascú. Puc canviar també la mida de la lletra. En aquest botó puc posar la mida, puc posar que siga negreta, cursiva, i el mateix en les altres també. Canviar les mides de la lletra, etc. Ara ja tinc aquí una mica de disseny, ara no ho hem acabat del tot, per exemple, el fons de la pantalla, si no vull que siga blanc, vaig aquí que diu Screen, i la pantalla, que està per defecte de color blanc, li puc posar color taronja. Com me coincideix en el color del botó 2, que és el de color taronja, doncs canviarem un coloret. Sí, rosa mateix. Ara tinc que fer que quan apreti aquest botó reproduïsca la música aquesta que tenim. El son. O tenim que programar-ho. Per programar-ho es programa en blocs amb aquest sistema, que clicant aquí tinc una sèrie d'instruccions del botó 1. Aquest tinc per al botó 2 i per al botó 3. Sempre m'estic dient que quan apreti el botó clic li tinc que dir què és el que vull que faci. Quan apreti el botó 1 vull que reproduïsca. Vaig aquí al reproductor i li dic que el reproductor ha de fer iniciar. Quan vull que apretéssim iniciar, este ja l'hem gastat, doncs si m'he equivocat, doncs vaig aquí, ja tinc la paperera i ho tiro. Si vull l'aturar, serà el botó 3, i si vull pausar, doncs aquest d'aquí, ha d'entrar. Aquí baix ens va dient si ens he equivocat, si hi ha algun error. Si està 0,0 vol dir que està tot correcte i que funcionarà amb total seguretat. Ara, torno al disseny i ara ja funcionaria. L'únic que posarem ara una imatge perquè quedi un poquet més bonic. Per això tindré que anar a interfeix d'usuari, aquí que diu imatge, i tindria que pujar una imatge. Agafo aquí imatge, arrossego, i aquí en imatge tindria que carregar un arxiu. Per exemple, aquí que diu foto, tindria que pujar un arxiu. Tindria que triar un fitxer, el GAI. Aleshores, el fitxer primer el tinc que descarregar, que ja queda aquí. El dic que obrir una finestra nova, que ho baixi al meu ordinador, que ho baixi, no sé si crec que ho ha baixat, no? Descarregar-ho, i ara torno aquí, tenia un fitxer, vaig aquí a baixar, aquí està el GAI, dono aquí, tiro el fitxer, acceptar, ara es carregarà la imatge del GAI, i veiem que el GAI no quadra en la imatge, no s'ajusta. Per això tenim aquí el que diu les mides. Auto, diu ajustar al contenedor, vol dir que s'acoplarà a la mida del mòbil. I l'ample exactament igual. Ajustem al contenidor i aleshores s'ajusta al tamany del mòbil que un tinga. Ara el problema és com ho passem això que hem programat, el programa aquest que està programa, i la nostra primera app, com la passem al mòbil. Només funciona per a mòbils Android, però hi ha diverses maneres de fer-ho. Una seria aquesta. Vaig aquí a generar i generar codi QR. L'altra opció és descarregar l'arxiu APK,
que aquest es guarda a l'ordinador i tindríem que passar-ho via Drive o correu electrònic o WhatsApp, com sigui, passar-lo a l'API i podríem passar-lo d'aquesta manera. Bueno, anem a fer-ho de la primera manera. Diu generar un codi. Aquí tarda un momentet a fer-ho i ens genera un codi QR. Aquest codi QR és el que hem de passar amb el mòbil. Teniu que tindre una app de lector de codis QR i després, quan baixeu l'arxiu, s'ha de dir en els paràmetres que té per defecte de seguretat que permetre instal·lar aplicacions de fonts desconegudes. I llavors ja veureu que funciona. Se pot afegir, aquí tenim el codi, segueix el codi i ja el tindríem. L'únic que això se pot millorar, per exemple, posant un acceleròmetre, dient-li que quan l'acceleròmetre sensores, tenim aquí un acceleròmetre, puc posar-lo aquí, i l'acceleròmetre el puc dir també al programa que hi ha bloques, quan l'acceleròmetre es moga, és una millora, li puc dir que reproduïsca la música. I així, si algú mou, sacseja el mòbil, doncs també farà so. Es pot modificar els paràmetres de sensibilitat de l'acceleròmetre. Vaig aquí al disseny i aquí ens diu la sensibilitat. Puc posar que siga molt poc sensible o siga robusta. L'interval també és el que fa que siga més o menys sensible. Aleshores, se pot fer que a la mínim moviment salti en seguida o que tinga que ser una bona sacsada per a que comenci a agafar. Bé, doncs anem a veure si vos funciona. Moltes gràcies.